estem treballant conjuntament amb les escoles el projecte Per la Pau, que és un projecte en el que en fomentem la pau i que parteix de la figura de Pau Casals i consisteix en diferents fases. S'explica què és la pau i tot el que comporta la pau. Que els nens puguin identificar en els actes del dia a dia aquestes situacions en el que la pau no és visible, o que no s'està donant accions perquè la pau sigui efectiva. Llavors, ells mateixos intenten detectar aquestes situacions de violència, d'injustícia, de no empatia envers els companys que tens a l'entorn. I després hi ha una tercera fase que és com creen un projecte final en el que aquí fan la presentació de com ells farien perquè la pau arribi a tot arreu. Poden fer una representació, poden fer una cançó, poden fer un PowerPoint o una cadena de ràdio. Aquest any, com a novetat en el projecte de Fomentem la Pau a les escoles, hi ha la presentació del Jim Kovilova, que és un referent de la pau perquè va ser el supervivent que va quedar amb la guerra en l'atac de les bombes de Hiroshima. Llavors nosaltres, al centre Siarga, plantarem l'arbre, el ginkgo, i serà tot un seguit d'activitats que es faran amb les escoles i un acte institucional per donar la benvinguda al ginkgo en el nostre municipi.